Després de la multitudinària brega de dijous passat a Sant Gotleu, 40 entitats cíviques del barri es varen reunir ahir per trobar la forma de millorar la convivència. Aquesta reunió simbolitza la voluntat de les diferents associacions, tant de veïns com d'immigrants i de gitanos, per solucionar els conflictes. A més del compromís d'acord de dedicar-hi més recursos i més esforços, un dels acords al qual es va arribar és la creació d'una plataforma per coordinar la feina de cada col·lectiu. La valoració de tots els participants ha estat molt positiva i s'ha remarcat la confiança en trobar solucions. La reunión que tenemos hoy está bien. Arreglamos muchas cosas. Arreglamos como soluciones, muchas soluciones para vivir bien, vivir junto con, como hermano o hermana o amigos, amigas. Incidents aïllats sempre pot haver. El que no pot caure aquest barri, el que intentarem en que no caigui, és en una espiral de violència i de deteriorament de la convivència. Hay que trabajar mucho, ¿vale? Hay que trabajar, pero se puede conseguir, claro que sí. La cosa ha sido muy positiva. Una de les associacions que va rebutjar participar a la reunió és la de veïnats d'Orson Welles. Tot i que al final varen compareixer dos membres de la trobada, el seu president, Ginés Quiñonero, afirma que els dirigents polítics i la policia beneficien els immigrants, mentre un representant del col·lectiu nigerià acusa Quiñonero de racista. Ni el ayuntamiento, ni el gobierno balear, ni nadie ha querido hacerles cumplir. No solamente eso, sino que las dos policías, la nacional y la local, tienen instrucciones muy severas de no molestar a los inmigrantes. ¿Qué es esto? Todo el mundo sabe que es un muy, muy fuerte racista, pero no tiene que ver eso con esto. Si alguien es racista suyo, yo ya vive, yo fabrica mi color, ¿me entiendes? Él no puede cambiar mi color. També hi ha volgut dir la seva la batllessa de Palma, Aina Calvo. Assegura que el brot de violència no és habitual al barri i espera que la situació no es torni a complicar. Ahir es va celebrar una reunió, jo crec que era important, necessària, imprescindible. Va anar bé, ja sabem que això no ho arregla tot i sabem que hauran d'esforçar-nos encara més. Però m'agradaria que retornéssim a una certa normalitat, una vida d'un barri, insistes, que té problemes estructurals, ho sabem, però que les incidents no reflecteixen la vida.